creixe, taronja i blau són els colors del cor de la nostra gent. Animem el nostre equip en tot moment, tant si guanya com si perd, fem-lo i costat. Així tots a un amb ganes l'empenyem, ara arriba la victòria endavant. Visca, visca el nostre club, el Marcató. No. I tothom llença aquest crit, visca sempre el Marcató.